Entre la resta d'activistes catalans que no formen part dels deportats que arriben avui ja a l'aeroport de Barajas, perquè en aquest cas s'han negat a signar la deportació immediata, hi ha els activistes Adriana Masmitjà i Eduard Lucas, tots dos membres de l'organització intersindical Alternativa Catalunya. Saludem a aquesta hora el seu portaveu, David Caño. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. David, primer de tot, quina informació teniu, a hores d'ara, us ha arribat sobre la situació d'Adriana Masmitjà i Eduard Lucas? Bé, en aquests moments encara estan detinguts a l'espera de judici. Com bé sabeu, ells s'han negat a signar una autoinculpació. Consideren que no ho havien de fer perquè la detenció havia passat amb aigües internacionals, que, a més, ells no havien entrat de forma il·legal, sinó que havia sigut l'exèrcit d'Israel que els havia detingut i, per tant, queden pendents de judici i també de la deportació. I aquest judici, David, teniu clar quan es pot produir? Serà immediat, al llarg de la setmana que ve? Què sabeu de les conseqüències legals que poden afrontar ara els que encara són a la presó israeliana? Bé, en aquests moments hi ha 30 persones que anaven a la flotilla que es troben en vaga de fam. Es neguen a ingerir cap tipus d'aliment que vingui de l'estat d'Israel. Consideren que la seva situació, evidentment, el que és producte per denunciar el genocidi a Gaza i l'estat que està patint la població palestina. Per tant, en aquests moments, una part dels detinguts estan en vaga de fam i tots estan a l'espera d'aquest judici. La diferència segurament és que signant l'autoinculpació generaven aquesta deportació directa. És cert que la conseqüència de no poder trepitjar terra d'Israel hi ha més, però ells han considerat que políticament necessitaven deixar clar i deixar palès que ells no havien comès cap delicte. La detenció havia sigut amb aigües internacionals i, per tant, és un segrest, no és una detenció, i aquest judici consideren que no és procedent i, per tant, estan allà a l'espera. Segurament, al llarg dels dies, vindran els diferents judicis. Sabeu, David, si han pogut comunicar-se amb les seves famílies o amb representants legals des de la presó d'aquest iot? L'únic contacte que han pogut tenir és amb l'equip legal, que ens han considerat que es troben bé, però no han pogut parlar encara amb els familiars ni amb cap contacte amb l'exterior. Nosaltres no hi hem pogut parlar amb ells encara. S'ha parlat de condicions molt dures, fins i tot el ministre israelià hem vist fent una certa mofa dins la mateixa presó, d'aquests centres de detenció israelians. Fins i tot també s'ha parlat de denúncies de maltractaments. Teniu constància o indici d'algun testimoni que indiqui que l'Adriana, per exemple, o l'Eduard podrien estar patint vulneracions de drets? Clar, en aquest moment nosaltres, més enllà del que ens hagi pogut dir l'equip legal, i són missatges molt genèrics perquè parlen de la totalitat de les persones detingudes, no hem pogut parlar amb ells. Per tant, en aquests moments no sabem si han patit cap tipus de maltractament, de tortura, d'escarnis, com alguns testimonis que han sortit han dit que havia passat amb la Greta. Des de la vostra organització, David, sempre heu defensat l'internacionalisme, la solidaritat entre pobles. No sé com valoreu aquest fet que Israel hagi interceptat a la flotilla, en aquest cas el qualifiqueu de repressió, com ho valoreu? Sí, nosaltres portem anys amb contactes amb Palestina, amb el poble palestí, exigint una solució política al conflicte i, evidentment, al llarg d'aquests últims anys hem intensificat la solidaritat. Hi ha altres companys del sindicat que havien participat en altres flotilles, la Masmi i l'Edu entre ells, i sí que vam considerar que aquesta vegada era molt important ficar-hi molts esforços, ja siguin materials com també propiciar dispositius econòmics que poguessin permetre aquesta flotilla, aquesta gran flotilla, la més gran que s'ha fet mai, per intentar trencar el bloqueig, obrir aquest corredor d'ajuda humanitària i, sobretot, posant la lupa i el focus a Palestina. Són més de 60.000 morts ja, són la majoria d'escoles, d'hospitals derruïts, i enteníem que des d'aquest internacionalisme i des d'aquest sindicalisme de classe calia ficar tots els esforços per aturar aquesta situació, aturar el genocidi i, sobretot, això, obrir aquest corredor humanitari que acabés amb l'horror i amb la mort de la població de Gaza. Escoltàvem Jaume Sens, advocat d'alguns dels tripulants de la flotilla, dient que l'operació, la iniciativa de la Global Summit havia estat exitosa, la qualificava d'èxit. Quina valoració en feu vosaltres? Sí, nosaltres pensem que la primera cosa és que és
que malauradament ha hagut de ser la població civil organitzada qui s'ha autoorganitzat muntant aquesta acció humanitària de més de 40 flotes, no? Intentant trencar aquest bloqueig. Nosaltres pensem que l'èxit serà que s'acabi d'una vegada el genocidi a Gaza i que es trobi una solució política al conflicte existent, que aquesta solució vingui per part del poble palestí, que pugui tenir veu i que sigui escoltat i autoorganitzadament pugui decidir el seu futur polític. Més enllà d'això, evidentment, creiem que sí, que l'impacte comunicatiu i mediàtic que ha tingut aquesta flotilla és important, sobretot per ficar la lupa a les polítiques de l'estat d'Israel, no? Vull dir, hem de ficar èmfasi en què l'estat d'Israel ha detingut 500 activistes en aigües internacionals en contra del que diu el dret internacional. És a dir, els companys i companyes viatjaven en un vaixell amb bandera espanyola i han sigut abordats per part de l'exèrcit israelià en aigües internacionals, no? Per tant, és una mostra més de que l'estat d'Israel incompleix qualsevol tipus de legislació i de dret internacional. Pensem que això ha sigut important, que s'hagi mostrat amb tot. Pensem que l'èxit serà quan s'acabi l'extermini i es trobi una solució per al poble palestí. David, ens comentaves abans que les conseqüències que deixarà tant pels que han signat el document de deportació com pels que no és aquesta prohibició a Israel, que si no tenim mal entès és prohibir l'entrada durant 10 anys, una dècada sense poder trepitjar terra israelià, sòl israelià, i que la diferència està en que els teus companys, en aquest cas, que no han signat el document, tornaran més tard. Espereu que aquesta tornada es produeixi durant la setmana entrant? I segona pregunta, si no, teniu prevista alguna mobilització, algun tipus d'acció per reclamar l'alliberament immediat d'ells? Sí, nosaltres, a diferència més gran és que el fet de no haver signat aquesta autoinculpació, més enllà de la condemna d'aquesta de 10 anys de no poder trepitjar terra d'Israel, també hi ha com aquesta amenaça de potser no pagar la deportació, és a dir, que s'haguessin de pagar els costos de la deportació. Pensem que l'altra conseqüència pot ser la sentència del judici. Fins ara no hi ha hagut mai cap sentència que hagi dictat cap tipus d'empresonament per a aquests activistes, però bé, veient com està la situació i les declaracions del ministre de Defensa d'Israel i del propi govern, doncs tampoc no posem la mà al foc que no es produeixi cap tipus de sentència més dura. Això per una banda. Per l'altra banda, sí que esperem que un cop aquestes sentències, si són favorables, la deportació sigui immediata i que al llarg de la setmana que ve puguem ja tenir els companys i companyes a Catalunya. I per acabar, sí que passi el que passi, nosaltres el que hem fet és convocar una vaga general a Catalunya per al 15 d'octubre de 24 hores i bàsicament el que fem és cridar a tota la població, el conjunt de la classe treballadora, a seguir aquesta vaga general. La vaga general es convoca no només amb suport a la flotilla i als detinguts, sinó també per a la fi del genocidi i la solució política a Palestina. I bé, esperem que no haguem de convocar cap altra mobilització abans perquè els companys i companyes siguin alliberats definitivament. En tot cas, sí que nosaltres tenim un preavís de vaga convocat per si calgués convocar algun tipus de mobilització o vaga abans del 15 d'octubre, doncs també estaríem en disposició de fer-ho. Doncs David Caño, portaveu de la Intersindical Alternativa a Catalunya, parlant-nos en representació d'aquests dos companys activistes, Adriana Masmitjà i Eduard Lucas, que són membres de l'organització i que encara són a la presó d'aquests iot. Gràcies pel vostre testimoni aquesta tarda. Moltes gràcies i bona tarda. Gràcies a vosaltres.